Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Neix la campanya Un català, un arbre per recuperar la zona arrasada pels incendis de l'Alt Empordà. Una campanya sorgida a les xarxes socials sota el nom Un català, un arbre busca replantar la zona arrasada per l'incendi forestal de l'Alt Empordà i fer que l'Albera torni a ser el que era fins fa 2 dies. Així ho ha explicat un dels seus impulsors, Oriol Puig, natural de Llançà, juntament amb una internauta de Barcelona. Puig s'ha ofert a obrir una pàgina web i fer-ne difusió, i en 6 hores ja havien aconseguit més de 2.000 adhesions. Segons ha explicat, l'objectiu ara és trobar recursos humans i no econòmics i que encara cal veure què cal fer i com s'organitzaran els voluntaris. La internauta @AnnaCamaca ha demanat ajuda a la resta d'usuaris de Twitter per trobar un webmaster per dur a terme la campanya Un català, un arbre. Oriol Puig s'hi ha posat en contacte i a partir d'aquí no han parat de sumar adhesions a través de la web.